qui està entregat també a l'equip són els aficionats. La setmana passada, amb aquell desplaçament massiu amb gairebé 3.000 pericos a Vila-real, avui amb aquella fila, aquell seguici que els hi han fet amb les motos, que això m'ha recordat el dia de la Copa del Rei, després d'aquella Copa que es va guanyar l'any 2000, en què tots els pericos anaven darrere de l'autobús amb les seves motos. Aquí estem veient... I clar, parlem de dues situacions molt diferents, que això és el que té més valor. Que jo no sé si altres equips passaria el mateix. Això no sé si passaria amb altres equips, com a mínim és molt difícil. Muy dificilísimo. Yo he trabajado muchísimo equipo y cuando está abajo es difícil entrenar porque la gente te mira mal. Mira malament, et diu coses dolentes. Aquí no. Aquí. Volia preguntar, que ho he pensat abans, que això li preguntarem al Di Blasi. Un moment, només una cosa. Vostè que ha entrenat o que ha estat a tants equips, vostè havia vist alguna vegada una afició com aquesta? Com aquesta noia. Mira aquesta noia com està patint a la grada, que està aquí amb el seu company de seient, que està fins i tot s'espanta, de la seva reacció. És com, no sé, l'afició de l'Espanyol, com vostè diu, té una cosa diferent, ¿no? Es una cosa diferente. Yo te digo una cosa, que cuando hablamos con el jugador, que yo hablo con el jugador, yo digo siempre que tenemos que tener respeto por 110 años de historia. Y una vez lo he dicho al jugador, mira, donde nosotros estamos viviendo, entrenando, aquí está el espíritu de 110 años de historia, está el espíritu de todos los aficionados que pasaron, de todos los jugadores que pasaron. Y nosotros tenemos que tener mucho respeto al espíritu que tenemos. Tiene que estar en el DNA de la historia de un club. Y nosotros hablamos mucho de esto como motivación. Estamos en un club histórico, estamos en un club importante y que tenemos que tener un respeto particular y jugar para este club como historia y como filosofía. Y yo pienso que cuando tú tienes estos aficionados que te dan todos, nosotros también tenemos que dar todos. I és el que està passant, que en aquesta recta final, perquè ara sí que ja és la recta final, tothom ho està donant tot. Jugadors, afició, tothom ho està donant tot i això és sensacional. No se puede dividir nada. Cuando tú vas por un objetivo, son las pequeñas cosas que son importantes. Y la pequeña cosa es todos que tú puedes sumar. La afición suma muchísimo, muchísimo. El aplauso final de la afición vale más de toda la prima que tú puedes tener. Faran un mini-stage a finals d'aquest mes? Faran una concentració especial? Sí, puede ser. Ahora tenemos que pensarlo bien, porque vamos a pensar partido por partido. Puede ser que hacemos un mini-stage. Depende mucho de la condición que llegamos. Doncs escolta'm, la veritat és que la situació és difícil, és convulsa. Ara la setmana que ve amb el partit davant l'Osasuna, a Pamplona, els jugadors tornen a recolzar una altra vegada aquest desplaçament als aficionats. No es podrà donar amb el mateix volum de gent que es va fer a Villarreal. No, perquè Osasuna no dona tantes entrades perquè aquell camp omple. I llavors, clar, no tenen tantes entrades per l'equip visitant. Però tot i així, les que hi hagi segur que es vendran totes. I hi anirà moltíssima gent a veure aquest partit, perquè si parlàvem de la setmana passada d'un partit, el d'avui, que era vital, el partit contra el Mallorca, el de la setmana vinent encara ho és més. Osasuna Espanyol. Estem parlant d'un partit dels que tenen molt de tela. Contra un vell conegut seu, suposo també, contra Camacho, que també hi havia entrat en l'Espanyol, que ha estat míster de Mauricio Pochettino. Nosotros pensamos partido por partido, es un partido importante, vamos a preparar una semana de trabajo duro, porque el trabajo es duro, los jugadores saben que tienen que trabajar, vienen todo al campo contentos, hablamos mucho, preparamos mucho, seguro vamos a tener un gran partido. Doncs tant de bo que segueixi així aquesta feina. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres, per transmetre aquesta tranquil·litat i aquesta fe amb la feina ben feta cap a tots els pericos, i esperem poder explicar que l'Espanyol es queda primera. Nosaltres us deixarem avui amb un petit homenatge a l'afició. A l'afició, s'ho mereix tot l'afició. S'ho mereix tota aquesta afició de l'Espanyol, perquè està recolzant l'equip partit rere partit amb aquest llarg camí, amb aquest lema Tots Junts Podem. Sí, és un trajecte, era de 12 jornades, ara és d'11. De moment no anem segons l'horari previst, perquè avui esperàvem la victòria, però estem a temps de recuperar aquest horari previst, guanyant al camp d'Osasuna. Doncs sí, fem valer aquesta força d'un sentiment. Moltíssimes gràcies per ser una nit més, un diumenge més, veient el hat-trick espanyol, i fins la setmana vinent. Que vagi bé, bona nit. Si tu estàs
jo perdo la por i puc volar i puc fer front als meus temors. No tinc notícies teves, curiositat. Què ens ha passat? I em pregunto